Durant aquest mes d'abril s'han reforçat els serveis de nit de la Guàrdia Urbana de Reus els divendres, dissabtes i vigílies de festius i s'han augmentat el nombre de tasques de prevenció, com ara els controls d'alcoholèmia i de patrulles uniformades i de paisà, per tal de fer un major seguiment de les conductes que es viuen a la sortida dels locals d'oci nocturn. El consum d'alcohol a la via pública, l'alteració de l'ordre o generar molèsties per soroll són accions que se sancionen econòmicament. Algunes d'aquestes conductes poden ser motiu de multes de fins a 1.200 euros i, durant la campanya actual, per exemple, s'han detectat gairebé 50 infraccions per orinar al carrer. L'hora del tancament és el moment més crític on es creen unes majors aglomeracions i, en conseqüència, és quan es recullen més queixes per part del veïnat que vol descansar. En els pròxims dies es presentarà la segona fase de la campanya, una iniciativa gràfica amb un vessant més divulgatiu i de conscienciació. Hem de continuar mantenint aquest oci nocturn de qualitat a la nostra ciutat, que a més és una ciutat receptora d'altres persones que venen d'arreu, d'altres poblacions properes a la nostra, i per tant doncs, hem de sortir, però pensant també una mica en que, tot i que nosaltres ens ho volem passar bé, doncs hem de respectar el descans de la resta de veïns i veïnes de la nostra ciutat i sobretot de la zona que envolta aquests locals i aquestes zones d'oci per tal de que puguin descansar. Des de la regidoria es deixa clar que l'oci nocturn actual és el mateix que el d'abans de l'inici de la pandèmia i malgrat que les persones incíviques siguin una minoria, és necessari assegurar l'equilibri entre l'activitat nocturna i la convivència amb la resta del veïnat de la ciutat.